Benvinguts al programa 43 de Picó TV. Avui sembla que estem acompanyats. Déu-n'hi-do aquests últims dies la situació meteorològica més pròpia fins i tot del mes d'octubre que no pas de gairebé mitjans de juliol. Anem a fer un repàs dels fenòmens que hem tingut i d'algunes imatges que hem pogut caçar. Fins ara. Hem tingut uns dies més propis d'octubre o d'abril que no pas de juliol. Aquí veiem les tempestes que ocupaven una bona part de Catalunya i l'enorme quantitat, milers i milers de llamps, gairebé una quarta part positius, alguns realment potents, com podrem comprovar d'aquí una miqueta. Pedregades, malauradament, que han fet força mal a alguns indrets, als conreus, com aquesta fotografia de Sunyer, i també temporal marítim, gairebé temporal, com si es tractés ja de la tardor. En fi, anem a veure algunes imatges de la cacera d'aquests darrers dies. Bé, doncs anem a la previsió. La situació d'inestabilitat de temperatures força inferiors a les habituals per aquestes dates es va acabant, a poc. Encara, però, tenim una petita traca final de cara a dissabte i potser diumenge, sobretot dissabte al nord-est de Catalunya. Ho expliquem. Mapa previst per demà divendres 11 de juliol, encara amb la bossa freda instal·lada ara cap a la zona d'Europa central oriental, on pot haver tempestes fortes i temperatures força baixes, i aquí aquest vent del nord, la tramuntana i el mestral, que estan bufant amb empenta, doncs encara bufarem demà, i amb unes temperatures que encara es mantindran inferiors a les habituals, les màximes allà on faci sol altes, però les mínimes força fresques. El que dèiem de cara a dissabte, doncs es veu una bosseta freda. De fet, no ho hem comentat, divendres, aquest és el mapa un altre cop de divendres, tenim aquesta petita ondulació amb una bosseta d'uns 15 o 16 graus sota zero, i aquesta és la que baixarà cap al sud de França i ens pot tornar a reactivar una miqueta la inestabilitat dissabte, però en algunes comarques tan sols. Aquí la tenim. És la que estava en aquesta zona i estarà més o menys cap al Golf del Lió. Tramuntana, ambient una miqueta més fresc i, com dèiem, un augment de la inestabilitat temporal. Les temperatures de cara a dissabte, a 1.500 metres, ja ho podem veure una distorsió total, perquè bosses de 15 graus o més altes fins i tot cap a Escandinàvia, aquí les tenim, i cap aquí a dalt de tot, mentre que se'ns anem cap al sud, doncs tenim aquestes bosses de 10 graus tan sols arribant gairebé a Catalunya, per tant temperatures que dissabte fins i tot podrien tornar a baixar una mica cap al nord del país. I les precipitacions, que de cara al matí ja podrien caure, algunes gotetes, aquests núvols baixos a la costa central, comarques de Girona no afectades per tramuntana, i de cara a la tarda, vespre, tarda, sobretot, alguns ruixats, alguna tempesta, sempre a comarques de Girona i nord de Barcelona. Coses puntuals, res de coses importants com els darrers dies. Ens anem a diumenge, encara lleugera inestabilitat, tan sols lleugera, però amb vents cada cop més eixuts, té tendència a poc a anar-se orientant tot d'oest a est, és a dir, seguint els paral·lels terrestres i no els meridians, i per tant és una situació ja comença a ser una mica més típica d'estiu. Tot i així, diumenge a la tarda encara podria caure algun ruixadet cap a punts del nord-est, cap a l'interior de Girona. si és que arriba a caure. Temperatures recuperant-se, però les mínimes encara fresques. Dilluns, doncs bé, a poc ja la massa d'aire càlida en tots els nivells ens anirà afectant. El matí encara pot ser agradable, el primer hores del matí, però ràpidament pujaran les temperatures, temps estable, domini del sol, i si ens anem a dimarts, doncs ja trobem una típica situació estiuenca, amb una panxota d'aquestes vermelles que sobresurt del nord d'Àfrica, i per tant el temps completament estable i calorós, que és el que toca.
De fet, les temperatures vegin com a 1.500 metres d'alçada tindríem bosses de 20 graus afectant gran part de la península Ibèrica i amb petites bosses de 25 graus, Déu-n'hi-do, normal però, a gran part de l'interior d'Andalusia, Castella, La Manxa, etc. En fi, que ja ve l'estiu, tot i que si ens anem més enllà no traurem els mapes perquè gairebé sense ficció sembla que aquesta situació d'estabilitat duraria 3, 4, com a molt 5 dies. Probablement el cap de setmana següent, no aquest sinó l'altre, podria deteriorar-se l'estabilitat, però ja ho anirem veient. En fi, acabem amb aquesta imatge esplèndida del efecte que s'anomena Kelvin-Helmholtz, captat des de l'Observatori Fabra. L'Alfons Puertas ens va enviar aquesta imatge. Doncs res més, ara però un recordatori. Vinga. El proper dijous, 17 de juliol, gràcies a la casa Darrere Meteo, regalarem aquest esplèndid observatori, mini-observatori meteorològic, termòmetre, higròmetre, anemòmetre incorporats i que es pot col·locar, com podem veure en aquesta imatge, a un smartphone. Se'l quedarà algú dels guanyadors de les respostes que podeu trobar al nostre concurs del fòrum de Pico.cat. Això serà dijous vinent. I acabem, i ho fem com sempre amb les vostres imatges. N'hem rebut tantes, clar, és lògic, amb aquest tant rebombori meteorològic, doncs que hem hagut de passar-ne unes quantes, Déu-n'hi-do, per la setmana vinent, ja les gaudirem també. Avui amb la música de Mozart, concretament escoltarem de la famosa sinfonia número 40, el tercer moviment, és un minueto, Allegretto trio. Així doncs, a fruir de les imatges espectaculars i la música de Mozart. Doncs ja està, ja ho sabeu, tota la meteo a Pico.cat.